Aquest dimarts s'ha presentat al Centre d'Art Contemporani Can Cisteré la mostra La Primavera Àrab del fotoperiodista Samuel Aranda, guanyador del primer premi WordPress Photo 2011. L'exposició s'emmarca dins les Jornades per la Pau i la Cooperació 2012, centrades en la pròpia Primavera Àrab. En l'acte de presentació, Samuel Aranda ha destacat la importància de poder exposar les fotografies a la seva ciutat natal i de poder fer-ho de la mà de Gramenet Imatge Solidària i del fotògraf i membre d'aquesta associació, Joan Guerrero. Creo que es la primera vez que estoy realmente emocionado con el resultado y porque pueda ser aquí en Santa Coloma, que es mi hogar, y que encima te lo organice alguien como Joan, como Guerrero, pues es como si eres jugador de fútbol y te invita a Pelé a cenar, ¿no? Algo así. L'alcaldessa de Santa Coloma de Gramenet, Núria Parlon, ha expressat la seva satisfacció sobre la tasca que duen a terme els fotoperiodistes. Hem de retractar, per una banda, la desigualtat social, però també l'esperança de canvi que genera en tot procés que té un component revolucionari. I tot això ho fa el Samuel Aranda i ens ha donat l'oportunitat, gràcies, en aquest cas, i també ho vull destacar, de l'associació també de la nostra ciutat, Gramenet Imatge Solidària, de poder comptar amb ell en el marc de les Jornades de Cooperació. L'exposició es pot visitar al Centre d'Art Contemporani de Can Cisteré fins al 31 de desembre en el seu horari habitual.